El claustre de Sant Domingo d'Inca acull avui la primera fira de la vida i la mort organitzada per Una Vida ONG Mallorca i l'Ajuntament d'Inca, en la qual cerquen perdre la por a la mort i rompre l'estigma que l'envolta. Hi ha activitats per a gent de totes les edats, conferències i música en directe fins a les 6 de l'hora baixa. Analitzen, entre moltes altres coses, el complicat dol que ha de fer una dona després de la interrupció d'un embaràs, o expliquen, també, per exemple, com fer el dol per la pèrdua d'un animal. La mort és un tema que saben que és un tema tabú en aquesta societat, que tots passarem per allà, mos agradi o no, i que quan t'arriba el moment realment és més dolorós perquè és un tema que no se xerra, no? I la informació és poda. Aleshores, perdre un ser estimat sempre mos farà mal, no? Però si almenys saps com va la tramitació, com és el moment, quines coses fer, quines no, pues això fa que per lo menos sigui un poc menys complicat, no? Pretenc visibilitzar i oferir una mirada amorosa a la interrupció d'embaràs i en el seu dol posterior, explicant la importància d'elaborar-lo i de que la dona ho pugui integrar la pèrdua de la seva vida per viure en pau.